Aquí som a la vall de la Gli, una vall marcada per segles de treball de la vinya. Aquest terrer, com el de Cotlliure Banyuls, és poc mecanitzable, per això planteja el problema de l'ús d'herbicides com el glifosat. A Catalunya Nord, la Cambra d'Agricultura prova d'atrapar solucions alternatives. Un reportatge de Celina Iambric. Aquest terrer de Banyuls i Cotlliure té més o menys 1 miler d'hectàrees de vinyes. És un terrer famós, però el seu devenir no és assegurat. El projecte de prohibir el glifosat preocupa molt una part dels vinyaters que no ha volgut o no ha pogut fer una conversió biològica. Per ajudar aquests vinyaters, la Cambra d'Agricultura experimenta fa 8 anys alternatives al glifosat. Tenim el paillatge aquest, que és un paillatge natural, però el que ens hem avisat és que el temps no aguantava. Es fa que això és un paillatge que teníem per uns 10 anys i en 1 any i mig, 2 anys, ha tot desaparegut. D'altres experimentacions per lluitar contra l'herba sense productes químics són realitzades, com aquí, amb residus verds. Posem això a sol per fer també un encoixinat d'això, perquè les males herbes no puguin saia, també no puguin créixer. Doncs això és una cosa que funciona també, però es tindria de renovar cada 2 anys. Al total, 7 alternatives són experimentades, són eficaços, però segons la Cambra d'Agricultura no serien econòmicament viables. Costarien massa car i provocarien una baixa de rendiment. Un feble rendiment és bona cosa per a aquest vinyater biològic a Banyuls des de 21 anys. És com les frutes, si tens un arbre ple de frutes, maduren pas, deixen pas a madurar i són pas bons. I la vinya és el mateix, si tens pocs rims, maduren molt més bé i el vi és més bo. El seu vi, Jean-François Deu, el ven més car perquè treballar la vinya sense productes químics necessita més feina. Cal, per exemple, arrencar l'herba a la mà. Nosaltres hem provat diverses coses i al dia d'avui el que fem, a l'hivern aquí posem ovelles que pasturen de la vinya, que se mengen tot el que hi ha. Al mes de març les hem de sortir perquè se mengerin les fulles de les vinyes. I després, al mes de juny, juliol, passem amb la desbrossadora i tallem l'herba que ha tornat a partir. Pels vinyaters que no treballen la vinya com el Jean-François Deu i que volen continuar de manera convencional amb el glifosat, el discurs del president de la Cambra d'Agricultura és molt clar. Si el glifosat és prohibit, penso jo que hi ha moltes vinyes d'aquest departament que es perdran perquè no es podran pas treballar. Pel moment, la Cambra d'Agricultura no ha atrapat l'alternativa ideal a l'herbicidi, però d'altres potser la trobaran d'aquí poc. Aquesta empresa de Perpinyà treballa amb la universitat, fa recerques per elaborar pesticidis naturals amb extractes de plantes, unes recerques que han començat fa 8 anys i que queden encara secretes. L'Organització Mundial de la Salut ha jutjat el glifosat cancerigen. Tot i així, l'Assemblea Nacional va descartar prohibir-lo, però a casa nostra hi ha cada cop més vinyaters que se posen a fer vi natural. Alguns els podreu veure en el documental Wine Calling, un film de Bruno Sauvard que evoca l'emergència d'aquest vi sense artifici i la veu com una veritable contracultura que està sacsejant el món del vi. C'est quand même magique. L'estrena és el 17 d'octubre als cinemes de la regió. De les vinyes passem a la platja. És allà que nos porta la crònica Sem Art. Obriu els ulls i les orelles. L'historiador de l'art Eric Forcada nos explica una obra en 100 segons. Avui ens endinsarem dins d'aquesta obra del pintor François Desnoyers, La platja.
Aquest oli sobre tela de 2 metres per 5, pintat al 1966, detalla la nova vida de la platja de Sant Cebrià. Sota un cel serè podem veure banyistes gaudint del sol i convivint harmoniosament amb els pescaires. Per reforçar la importància d'aquesta activitat tradicional, Desnoyers posiciona com a element central de la seva composició una roda de proa. També, i com per marcar el nou destí de la ciutat, representa a l'horitzó els velers navegant cap al nou port esportiu. Fet curiós, la part de dreta de la composició és en realitat una reutilització d'una obra pintada el 1947 a Seta. La part d'esquerra és ella totalment original i creada a Sant Cebrià. D'aquesta part esquerra, Desnoyers en farà noves versions per crear eines de promoció turística per la ciutat de Sant Cebrià. Retrospectivament, l'obra La platja, de François Desnoyers, ens apareix com el testimoni de les mutacions socials vingudes amb les 30 Glorioses. Un període de prosperitat que permet a la gent donar definitivament l'esquena als difícils anys de postguerra per gaudir d'un món fet de lleures i portat per la societat de consum. Per acabar aquest Aquí Sem, la crònica.cat. La Sandra Canal ha seleccionat per nosaltres els moments forts de la web i de les xarxes ho espiem. Sabeu el que està passant a les xarxes i a la web? Seguiu connectats. Mireu aquestes bromes visuals. Dissabte passat a Barcelona, la contramanifestació dels independentistes ha despertat la creativitat dels internautes. Els manifestants han llançat pols de colors contra la policia catalana. Moments d'humor. For mayor of Barcelona? Jo crec que sí. Hi ha gent que es presenta des de França. Un exalcalde i còmic islandès es burla de Manuel Valls. El pallasso ha anunciat la seva candidatura municipal a Barcelona amb el Bacallà Park. El Barça canvia l'escut del club, desapareixen les lletres FCB, la pilota es fa més gran i les xarxes llancen noves idees. Cap clandestinitat. Abans del primer aniversari de l'1 d'octubre s'ha pogut veure un urna gegant passar per la frontera del Portús. Simplement espectacular. 2 esportistes de Tolosa van pujar al cim del Canigó amb les bicis a l'esquena. Amb més de 200.000 visites a YouTube, la baixada dona pell de gallina. Arribat el moment de nos deixar, nos retrobem diumenge que ve a la mateixa hora. Passeu una bona setmana.